La meva gran passió és viatjar i conèixer llocs i cultures diferents. I aquesta vegada m'he proposat un repte: descobrir racons amb encant de Catalunya a través de diferents històries entre vies. Sabeu on som? A la Pobla de Lillet, al nord de la comarca del Berguedà. Envoltada per muntanyes com el Cadí, el Moixeró o la Serra del Callaràs, la vila és travessada pel riu Llobregat. La vall de Lillet ofereix un munt d'activitats als visitants, com els Jardins Artigues, que són obra d'Antoni Gaudí i on la natura i l'arquitectura es fusionen magistralment. Però a la vall també podem trobar algunes mostres d'arquitectura medieval que ens situen en un territori amb fortes arrels religioses. Aquí he quedat amb la Montse, que s'ha convertit en una autèntica ambaixadora del Berguedà. Es coneix a la perfecció cada raïl del trajecte que uneix la Pobla de Lillet amb el Clot del Moro, on hi ha el Museu del Ciment. Hola, Montse, què tal? Bon dia! Bon dia! Què tal? Molt bé, aquí, al Berguedà. Escolta'm, estem davant de l'històric tren del ciment. Això mateix. I, bueno, avui farà un dia estupendo per conèixer-los. Què té d'especial el recorregut per això? A més de la història del propi tren? Clar, és que això és la més important, la història. I l'altra, l'oportunitat que tens de ser-hi. O sigui, de viure en pròpia carn el trajecte que es feia per pujar carbó i baixar ciment. Montse, fa 6 anys tu deixes tota la ciutat per començar pràcticament de zero aquí a la Pobla de Lillet. Això mateix. Com és? Doncs, mira, la vida que et posa oportunitats i vam dir agafem el relleu del castell de la Pobla de Lillet i provem. O sigui, ets la senyora del castell de la Pobla. Ja m'agradaria, però ja et dic, provant, portem 6 anys i supercontents. I no trobeu a faltar una mica el dia a dia, més gent, més botigues a la ciutat? No, la veritat que no. T'acostumes i al final ho valores i dius, que bé que s'està aquí. Les muntanyes enamoren, no? L'entorn, l'ambient, no sé, el ritme de vida, és una altra història. Ostres, això és com un jardí secret, no? I tant, i tant, i tant. Perquè a més està com enfonsat de les vies, aleshores quan baixes ho descobreixes tot. Clar, de cop i volta entres en el món de Gaudí rodejada de natura, per tot arreu. Com va sorgir això, a més? Això estem davant d'un regal que Gaudí va fer a la família Artigues, que era una família tèxtil d'aquí de la Pobla. Aleshores, Gaudí va venir a la Pobla per construir el xalet del Callaràs i la família Artigues el va allotjar a casa seva. I va quedar tan agraït que va dir, mira, doncs en aquest terreny que teniu darrere de la fàbrica... Us faré un jardí. Què sembla? Carai, quin regalàs! Gaudí ja tenia un renom. Ja. Llavors, l'Artigues va dir, doncs endavant, i aquí teniu el resultat. I per tu em sembla que és especial, a més allò. Sí. Ens hem casat amb el meu home i, clar, venir aquí sempre és rememorar, perquè, clar, a més vam venir amb el tren del ciment, saps? Van pujar tots els convidats amb el tren del ciment, tu vestida de núvia. Clar, no vam tenir cotxe de nuvis. Però vau tenir tren. Tren de nuvis, què et sembla? Carai, un luxe. Montse, el tren és preciós, però és que el museu és de pel·lícula. Totalment, una joia modernista que va ser una revolució i juntament trens, jardins i la fàbrica t'ajuda a entendre com funcionava tot a principis del segle XX. És com un trencaclosques de 3 visites, podríem dir.
I a més són 3 visites que no s'han de fer en un ordre en concret per entendre-ho, sinó que pots començar aquí al museu, agafar el tren, baixar als jardins, o viceversa. Vull dir que això també és lo xulo que té tot aquest entorn, que tant és. O sigui, pots sortir des de la Pobla Correcte, o des d'aquí mateix. Doncs estem al final del viatge. Quina pena! Doncs sí, una mica sí, la veritat. Ostres! Com resumiries amb una frase el recorregut del tren del ciment? Buf, una frase... És difícil, Sí. és difícil, però... Perquè hem vist moltes coses. I ja et dic que podríem estar moltíssimes més hores, però mira, una frase podria ser: si vols viure de primera mà, trepitjar amb els teus propis peus, un capítol de la història de Catalunya, no et pots perdre la visita a aquest raconet de l'Alt Berguedà. Hem fet història. Però molta, molta, molta.